nano, què tens avui per a dinar? Perquè jo ja m'he menjat el meu i m'he quedat amb una fam. Vos sona això? Quan era xicotet em va passar unes quantes vegades i, per desgràcia, és una d'aquelles coses que continuen passant en molts patis. Perdoneu, que no vos he saludat. Hola, futurs i futures superherois, sóc Super Pepo. Ja estic ací una altra vegada, sense presentar-me i directe al gra. Però és que estic molt preocupat. I qui no? Aquest és un tema molt seriós. L'abús dels més forts als més febles. En vam descobrir diversos casos a l'escola i ens vam posar a investigar. Vos explicaré què va passar. L'assumpte el va detectar Irene quan va passar pel costat d'un xiquet i una xiqueta de cursos inferiors i va veure que estaven molt tristos. Una autèntica superheroïna sempre està pendent dels sentiments dels altres, així que s'hi va acostar. Hola, què vos passa? Esteu bé? Vos puc ajudar? Ens han furtat el dinar. Ha sigut un dels majors. Molts dies ens el furta. Irene es va enfadar tant que va convocar el grup amb el codi que utilitzem amb els casos urgents. Codi Delta 5! Ens vam reunir a l'hora del pati. Allà estàvem l'ESI, l'equip de superherois investigadors al complet. Emma, Ignasi, Irene, Lluc i jo. Quan Irene ens ho va acabar d'explicar tot, al·lucinàvem. Hi ha més casos pareguts a l'escola. A la meua classe, a Llúcia, sempre la deixen sola a l'hora del pati. Ningú compta amb ella quan fan plans i sempre la deixen fora de tots els grups. Jo passe moltes hores de pati amb ella, però la majoria de vegades està sola. La veritat és que, si parem atenció, veiem que hi ha molts més casos dels que creiem. El meu amic Adrià sempre l'estan insultant i rient-se'n perquè va a classes de dansa. Li diuen Marieta i ballarina. La situació era més greu del que ens pensàvem. Quin superdolent pot estar al darrere de totes aquestes situacions? La veritat és que hi ha coses que es repeteixen. Vos hi heu fixat? La mirarem sense entendre-la gaire. Sí, sempre són persones, fins i tot de vegades un grup de persones, que utilitzen la seva superioritat per a abusar dels altres. Els més forts s'imposen als més febles, i això s'acosta a l'actuació de la fada Riquesa. Però ella se centra especialment en la injustícia i la desigualtat econòmica, i aquest no és el cas. Això d'agredir altres persones, fins i tot amb violència, s'acosta molt al comportament del fantasma Justino. Però ella actua sobretot contra les dones, i en aquest cas, veiem que també ho fa contra els xiquets. Que estrany! Veiem comportaments propis de dos superherois coneguts, però realment no pareix que siga cap d'ells. I si fora un de nou? Un nou superdolent? A l'acadèmia només ens han parlat de 6. Però és clar, això no vol dir que no pugui haver-ne més. Si és així, com podríem descobrir-ho? Tenim les pautes de comportament. Sabem que s'assembla la manera d'actuar de la fada Riquesa i Justino. Si analitzem com actua aquest nou personatge, potser podríem identificar-lo. Era una idea genial! Vam fer una llista amb tota la informació que havíem aconseguit arreplegar. Estava ben clar. No encaixava en cap superdolent al 100%. Darrere de tot això, havia d'haver-hi algú de qui no coneixíem el nom, però sí com actuava. Havíem descobert un nou superdolent. Aquella vesprada, a l'acadèmia, van anar ràpidament a parlar amb la professora. Estàvem emocionats amb el nostre possible descobriment. I si resulta que és un superdolent no fitxat encara? Felicitats, equip! No és gens fàcil descobrir els superdolents que ens vigilen, però vosaltres ho heu aconseguit. El seu nom és Dan Doguerra, un dels superdolents més antics que hi ha. L'ànima de tots els conflictes i guerres que hi ha hagut a la història. Ens en va donar la fitxa i li vam poder posar cara. Aleshores, la professora ens va dir una cosa que ens va deixar gelats. Heu descobert Dan Doguerra, però hi ha algú més perillós darrere. Per a identificar-lo, heu d'anar al fitxer de superdolents. La professora ens va donar 3 sobres numerats. Heu de seguir l'ordre i les indicacions de cada sobre per arribar-hi. Aquella nit no vas poder dormir. Estava nerviós i també impacient. L'endemà, a l'hora del pati, ens vàrem trobar al nostre lloc de reunions.
I Lluc va obrir el primer sobre. I a dins hi havia escrites les xifres 1730. Emma va obrir el segon, en obrir-lo i llegirem la data de avui, 25 d'abril. El tercer sobre el va obrir Irene, però la paraula roig que hi havia escrita pareixia que no tinguera cap sentit. Varen desxifrar l'enigma. Avui a les 7:30 hores havíem d'anar a l'arxiu de superherois. Segur que, una vegada allà, entendríem el significat del tercer missatge. L'última classe se'ns va fer eterna. No paràvem de mirar el rellotge. Fins que, per fi, vàrem agafar les motxilles i vàrem eixir corrents de l'escola. Quan vàrem arribar a l'acadèmia, baixàrem al soterrani i ens situàrem davant de la porta d'accés de l'arxiu. En aquell moment, la pantalla es va il·luminar amb un compte enrere de 20 segons i vàrem sentir la pregunta. De quin color és el llibre fantàstic dels somnis? Tots ens mirarem sense entendre res. El temps passava. L'últim sobre. Roig! És de color roig! El cronòmetre es va aturar quan quedaven 5 segons i les portes de l'arxiu es varen obrir. Uf! Pels pèls! Uau! Això és al·lucinant! I enorme! Com trobarem el que busquem? Per on comencem? Jo ja el coneixia, però és veritat que l'arxiu de superherois és un lloc enorme, ple de documents, llibres i punts d'accés a informació. Ningú no podria imaginar que a l'acadèmia s'amagara un lloc tan màgic. Aleshores, la pantalla que ocupava el centre de la sala es va encendre i vàrem veure la professora. Benvingut a l'arxiu, equip! Teniu una tasca difícil al davant, però estic segura que ho aconseguireu. No vos rendiu. Cada batalla guanyada és un pas cap al final de la guerra. La pantalla es va apagar i ens quedarem en silenci. Varem mirar al voltant i veiem que l'arxiu estava dividit en blocs, organitzats segons els drets humans i els valors que s'hi relacionin. La professora ha parlat del final de la guerra. Què deu haver volgut dir? És una pista? Quin és el final de la guerra? La pau! És clar! Vàrem anar corrents a la zona dedicada a la pau. Hi havia prestatgeries i prestatgeries plenes de llibres, informes, mapes... Teníem molta feina per a fer. Cadascú va buscar informació pel seu compte. Al cap d'una hora ens vàrem reunir per a posar-la en comú. Ignasi va ser el primer a parlar. He descobert que la pau no és només l'absència de violència o de guerres. Moltes vegades, les injustícies creen situacions de desigualtat. I aquesta desigualtat fa que les persones no estiguen en pau, encara que no hi hagi violència. Exacte. I a l'hora de crear injustícies, hi ha dos superdolents que tenen el protagonisme. La fada Riquesa i el fantasma Justino. Entre els dos creen injustícies i situacions de violència, cadascuna a la seva manera. Els que més tenen s'imposen sobre els que menys tenen gràcies a la fada Riquesa i els homes se senten superiors a les dones gràcies al fantasma Justino. A més, per empitjorar les coses i provocar enfrontaments i violència, sempre apareix dando guerra. Ja començàvem a comprendre una miqueta millor les coses, però seguíem sense saber qui podria estar darrere de les actuacions de tots aquells superdolents. Sens dubte, algú molt poderós i molt difícil de detectar. Parlem d'un superdolent que actua a l'ombra. Maneja com a titelles la fada Riquesa, el fantasma Justino i dando guerra. I ajuda que tinguin llocs situacions de violència, però no podem veure'l. Això mateix. És com si hi haguera dos tipus de violència. Una de visible quan es pega, s'insulta o es rebutja les persones i una d'altra d'invisible, provocada per les injustícies, desigualtats i malestar que fan que isca la violència. Però quin superdolent hi ha darrere d'aquesta violència invisible? Hem descobert moltes coses, però no hem acabat. Resoldre aquest cas i desemmascarar aquest nou superdolent és molt important. No vos perdeu la segona part d'aquesta aventura!